gran festa de l'esport d'Oliva, la vida que corre tan de pressa, cal celebrar-la, i això venim precisament avui així, a este centre polivalent d'Oliva, a celebrar el gran patrimoni esportiu que tenim en esta localitat. Abans que res, volem agrair la presència, acompanyant-nos en esta gala, de la vicepresidenta primera de la Diputació de València, Natàlia Enguís, també, com no, de l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor-Bolo, del director general d'Economia, Francisco José Soria Calatayud, el regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Oliva, Joan Mascarello, també del director de la Presidència de la Diputació de València, Ricard Gallego. Gràcies, com també, per acompanyar-nos en este acte, a la resta de regidors de la Corporació Municipal d'Oliva, al tinent comandant de la posta principal de la caserna de la Guàrdia Civil d'Oliva, Miguel Ángel Muñoz Teresa, i al senyor Miquel Ferrando Pastor, intendent en cap de la Policia Local d'Oliva. Prepareu-vos perquè avui anem a viure una vesprada de les que es guarden per sempre en la memòria i en el cor. Avui anem a retre homenatge a qui des dels camps, les pistes, l'aigua o la carretera, de manera individual o col·lectiva, amb la vostra energia, porteu el nom d'Oliva al més alt. Quina sort tenim de veure-vos brillar, perquè esteu fets d'una pasta especial. I avui tota la ciutat batega al vostre ritme. Benvinguts a la vostra gran nit. I hem començat pel més alt, amb l'actuació dels nostres amics i amigues d'art i dansa. M'agradaria, ja li hem tornat en directe, però repetir aquest fort aplaudiment per a aquest magnífic inici que tenim avui així. I no ens hem presentat, jo soc Xavi Blasco, esta vesprada tinc l'honor de compartir amb tots vosaltres esta gala i compartir escenari amb la meva companya Ana Blanco. Un plaer i un gust també estar amb Xavi i amb tots vosaltres, acompanyant a totes les persones que fan d'Oliva una ciutat esportista de veritat. Esta gala neix del reconeixement de l'esforç que ningú veu, d'aquests entrenaments de matinada, de les manes de pluja, de les lesions que cal superar i també de tots aquests sacrificis i lesions. I és que darrere de cada medalla, de cada punt aconseguit, de cada marca personal, hi ha un centenar d'hores d'entrenament, hores de treball. I esta vesprada, les hores que anem a dedicar-les a ells i a ells, als esportistes. I jo us vaig a demanar abans de començar una cosa, sobretot a tots els que aneu a pujar esta vesprada així dalt d'aquest escenari. La meva recomanació és que disfruteu al 1000% d'esta vesprada. Estic segur que al llarg de la vostra carrera van arribar molts reconeixements, molts dies que mai oblidarem, però que te reconeguen, que te homenatgen en el teu poble, en la teva ciutat, davant de la teva gent, davant de la teva família, això serà incomparable per a la resta de les vostres carreres esportives i per tant, el meu consell és que disfruteu. Que ho disfruteu, clar que sí. I sense més dilació donem pas a la festa de l'esport. Per iniciar la gala de l'esport de la ciutat d'Oliva 2026, comptarem amb la presència de Juansa Morató, president de l'Associació Local d'Entitats Esportives d'Oliva. Bona vesprada. Excelentíssima senyora Natàlia Enguís Martínez, vicepresidenta de la Diputació de València, senyora Yolanda Pastor, alcaldessa d'Oliva, il·lustríssim senyor Francisco José Soria Calatayud, director general d'Economia, senyor Joan Mascarell, regidor d'Esports, il·lustríssim senyor Ricard Gallego Peralves, director del Gabinet de Vicepresidència de la Diputació de València, membres de la Corporació Municipal de l'Ajuntament d'Oliva, regidors i regidores que avui ens acompanyen. Senyor Miguel Ángel Muñoz Teresa, tinent comandant del puesto principal de la Guàrdia Civil d'Oliva del Dia, senyor Miguel Ferrando Pastor, intendent en cap de la Policia Local d'Oliva, senyor Guillermo Controda, gerent esportiu, tècnic de serveis esportius municipal, Clara, Néstor i Javier, personal administratiu, i senyor Juan Luis Martínez Silva, millor esportista local 2025, referent mundial de tir olímpic i exemple de superació. Esportistes nominats, familiars,
representants de les entitats esportives d'Oliva, acompanyants i públic assistent. Molt bona vesprada a totes i tots. De la Gala de l'Esport d'Oliva. Aquesta gala és un acte de reconeixement a l'esforç, com bé han dit els companys, al sacrifici, a la constància i a la passió dels nostres esportistes. Però també és una manera de posar en valor el treball silenciós de les famílies, dels clubs, dels entrenadors, de les directives, del personal tècnic i de totes les persones que dia a dia fan possible que l'esport continuï creixent a la nostra ciutat. L'esport és molt més que competitiu, és salut, educació, convivència, disciplina, superació i cohesió social. És una eina poderosa per a transmetre valors, per a crear comunitat i per a oferir a la joventut i també als no joves una forma sana, activa i positiva de viure. Per això, volem agrair sincerament l'esforç de totes les persones, entitats, clubs i institucions que fan possible que Oliva continuï sent una ciutat compromesa amb l'esport. Volem fer també una menció especial al meu company Juan Luis Martínez Privat, millor esportista local 2025, esportista d'alt nivell per la Real Federació Espanyola de Tir Olímpic i medalla al mèrit esportiu concedida pel Consell Superior d'Esports. Juan Luis ha dut el nom d'Oliva i d'Espanya a competicions internacionals del màxim nivell. El seu exemple ens recorda que l'esport no és només guanyar, sinó també superar dificultats, mantindre's ferm davant l'adversitat i continuar endavant fins i tot en els moments més complicats. Juan Luis, gràcies per estimar-nos. I ara sí, donem inici a la Gala de l'Esport d'Oliva i enhorabona a totes les persones nominades i a totes les persones que heu tant l'esport a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Sense una regidoria que lluita, que s'ho creu, que treballa amb passió, que promociona l'esport de la ciutat. Per això demanem també la presència en aquest escenari del regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Oliva, Joan Mascarell. Señora Natalia Enrique Martínez, vicepresidenta primera de Diputación de Valencia, excelentísima señora Yolanda Pastor Boro, alcaldesa de Oliva, ilustrísimo señor Francisco José Soria Gradayud, director general de Economía, ilustrísimo señor Ricard Gallego Perales, director de la primera vicepresidencia de la Diputación de Valencia, membres y companys de la Corporación Municipal, señor Miguel Ángel Muñoz Teresa, teniente comandante de la Posta Principal de la Guardia Civil de Oliva, señor Miquel Fernando Pastor, intendente en cap de la Policía Local de Oliva, señor Juan Salvador Monato Soria, membre de la Junta Directiva de l'Associació Local d'Entitats Esportives d'Oliva i membres de la seva Junta Directiva, representants de Creu Roja i Protecció Civil, representants de entitats esportives locals, empreses col·laboradors del sector esportiu, mitjans de comunicació, esportistes, familiars, amistats i molt especialment premiats i premiades d'esta Gala de l'Esport d'Oliva 2026 i de totes les anteriors, molt bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, vull agrair les paraules de Juansa i sobretot el treball que realitza junt a tota la Junta Directiva de l'Aleo, una tasca imprescindible per continuar fent créixer l'esport a la nostra ciutat. Quan pensem en l'esport, és habitual que ens vinguin al cap les victòries, les medalles, els trofeus o els records. Però esta nit m'agradaria parlar d'una paraula molt més important. Una paraula que explica millor que cap altra tot el que representa l'esport. Aquesta paraula és equip, en majúscules. Quan escoltem aquesta paraula, solem pensar en esports col·lectius com el bàsquet, l'handbol, el voleibol, el futbol o qualsevol altre esport col·lectiu. Però amb el temps he après que la paraula equip és molt més gran. Perquè l'equip també existeix en els esports individuals. Darrere d'un atleta, d'un jugador d'escacs, d'una patinadora, d'una gimnasta o d'una nedadora, sempre hi ha persones que l'acompanyen. Hi ha famílies que fan sacrificis. Hi ha entrenadores i entrenadors que dediquen hores i hores. Hi ha companys i companyes que ajuden a millorar cada dia. Hi ha clubs que creen oportunitats. Hi ha persones que creuen en tu fins i tot quan tu mateix tens dubtes. Per això,
darrere de qualsevol gran èxit esportiu sempre hi ha un equip. I això és precisament el que celebrem esta nit. Celebrem els resultats, sí, però sobretot celebrem els valors que han fet possibles aquests resultats. L'esforç, la constància, la disciplina, la humilitat, la superació, el respecte, valors que no només formen esportistes, sinó valors que també formen persones. I per això, l'esport és una de les millors escoles de vida que existeixen. Avui també és una nit per sentir-nos orgullosos, orgullosos de les nostres i els nostres esportistes, orgullosos dels nostres equips, orgullosos dels nostres clubs, perquè una vegada més, Oliva ha demostrat que és una ciutat amb una extraordinària vitalitat esportiva. Durant aquest últim any hem celebrat èxits a nivell comarcal, hem celebrat èxits a nivell autonòmic, a nivell nacional i també hem vist com esportistes i equips de la nostra ciutat han competit i han destacat en l'àmbit internacional. Per tant, el nom d'Oliva molt més enllà de les nostres fronteres. Per això vull felicitar de tot cor tots els esportistes, equips, clubs, entrenadors i directives que dia rere dia contribueixen a engrandir el nom de la nostra ciutat. Cada medalla, cada podi, cada classificació, cada campionat, però també cada entrenament i cada repte superat en el dia a dia és motiu d'orgull per a tots nosaltres. I precisament per això m'agradaria dirigir unes paraules molt especials a les persones que avui seran reconegudes. Ser premiat o premiada en la Gala de l'Esport d'Oliva és un orgull enorme, però també és una gran responsabilitat, perquè aquest reconeixement vos converteix en referents dels més joves i no tan joves, perquè representeu uns valors que van molt més enllà dels resultats i perquè a partir d'ara formeu part de la història esportiva de la nostra ciutat. Porteu el nom d'Oliva allà on competiu, als pavellons, als camps, a les pistes, a les piscines, a les carreteres, als campionats autonòmics, nacionals i en molts casos, com he dit, als internacionals. I cada vegada que ho feu, representeu molt més que a vosaltres mateixos. Representeu una ciutat sencera, una ciutat que us admira, una ciutat que us acompanya i una ciutat que se sent orgullosa de vosaltres. Si em permeteu una reflexió més personal, quan preparava aquestes paraules, que significa per a mi la paraula equip, i vaig arribar a una conclusió molt senzilla. I és que tots necessitem un equip, els esportistes, els clubs, les institucions i també les persones que tenim responsabilitats públiques. Per això vull donar les gràcies al meu equip, a la meva família per la paciència, per la comprensió, per estar sempre al meu costat en els bons i no tan bons moments. També als companys i companyes del meu grup polític per la confiança, pel suport i per compartir la mateixa il·lusió de continuar treballant per una Oliva millor. I de manera molt especial al Departament d'Esport de l'Ajuntament d'Oliva. Un equip extraordinari de professionals que treballa cada dia amb una dedicació admirable, sempre lluny dels focus, sense buscar cap protagonisme, però fent possible que les instal·lacions funcionen, que les activitats es desenvolupen i que els projectes que convertisquen en realitat. Moltes gràcies per fer la vida esportiva fàcil, vos admiro. Moltes gràcies a Joan i juntament amb Juansa i amb Joan volem també comptar amb la presència. Les persones que participaran i donaran premis als esportistes i clubs nominats en esta vesprada. Un poc és també una trajectòria d'època. En el seu moment es recabaven a la comunió un grup de balins i ahir ja vaig començar. Vaig treure permís d'arma de menor als 14 anys, que pots tindre escopeta, però acompanyat d'un adult que se faci responsable. Després, en els anys, quan vaig conèixer el Club d'Oliva, vaig entrar així i vaig començar en el tir olímpic, pagar l'esport i considero que és important perquè, curiosament, a mi me van nominar en 12 anys que corria en bicicleta i a partir d'ahir és com una espenta per a seguir l'esport. A tots aquells xiques, xicots, menuts i joves que tenen com una espenta de dir, vinga, ànim, seguiu, perseguim, us reconeixem el vostre esforç i que d'alguna manera sempre convia a la comunitat
local de que vaig a estuve representant de Oliva. Jo he estat en Àustria, en Budapest, en Lisboa, he estat en Buenos Aires i eres tu el que està en la camiseta que fica Oliva i eres tu el que representa a Oliva, tens una part d'Oliva que estàs fent. Jo animaria a tota la ciutadania que vegeren l'acte i a la resta de joves que facin a favor, que siguen ells els que porten tot l'esport avall, siga el que siga el que s'agrade, perquè és algo que va a beneficiar-los moltíssim més de lo que inclús poden donar-se compte ara. Club i de cada entitat i també de cada modalitat. No obstant això, no podem fer-ho sense disfrutar també de l'esport i això és el que anem a fer precisament abans d'entrar en matèria. Vull que rebem amb un fort aplaudiment a les gimnàstiques del Ring Oliva que van actuar a continuació. Bé, si parlem de trajectòria esportiva, no podem no fer referència a una de les grans personalitats del motociclisme d'Oliva. Qui no coneix a la persona que ara mateix anem a nominar? El coneguem com a Paco Soqueta. Ha corregut i ha conegut a personalitats com Ángel Nieto, Ricardo Tormo, sent descobert també des del segon pilot i té una gran trajectòria professional junt amb l'escuderia Fènix. Rep el premi especial a la trajectòria esportiva Paco Soqueta Oltra. I don't ever slow up.
me comentaba, fem una carrera d'ahir de motos, i me'n van anar d'ahir i a les carreres de motos. Jo vaig veure allò i em va entusiasmar-me, em va posar per dalt i hòstia, jo també podia córrer, m'ha agradat. Eixe mateix any, que en 17 anys, vaig tindre, bueno, vaig enganyar mon pare de la meva família i vaig tindre la primera llicència falsificar una firma de mon pare i la meua. Em vaig fer un dia en un tercer puesto i em va donar la corona i la copa. Clar, em vaig venir a Oliva a celebrar-ho al bar del meu cosí, de mon tio Juanito Soqueta. I allí, claro, el problema era arribar a casa. I quan mon pare em va veure, vaig estar un mes sense eixir de casa, lo menos. La primera moto me la va regalar un amic meu que li diuen Blai Mena, que tenia una Davis 74 i la tenia retirada en un corral i em diu, si és per córrer, te la regale. La vaig preparar la moto i ahí vaig començar jo tota la vida deportiva hasta arribar una carrera que vaig fer en Gandia, que me recordo que va ser la primera volta que vaig veure les meves germanes i mon pare. Ma mare no m'ha vist mai córrer en directe, en la televisió, a una carrera. Però jo sé que s'amagava. I entonces vaig córrer en Gandia i vaig tindre la mala sort que me va ficar un retent de l'oli i anava damunt de la cadena. I vaig pegar 3 bacs. Que la roda la tenia empapada d'oli. No obstant, en l'esbac vaig fer el quil i per esperar, quan vaig arribar a casa, les meves germanes li van dir «Pare, com veus la compra, Paco?» Farem lo possible per comprar la moto. Quan vaig firmar per l'equipo Ferris, en 2 mesos li vaig pagar la moto a mon pare i vaig tornar 60.000 pessetes. Entonces, clar, mon pare ja va veure que no havia. Ja hem fet alguna cosa en les motos i ja em vaig deixar sempre ja córrer i tot. En companyia de Liga Autónoma, que m'he trobat la persona més gran del món com a persona i com a pilot. Paco Soqueta és xiconet, però com a persona i com a esportista és més gran que la Torre Eiffel, Paco. Quina alegria esta dedicació i els tens. Però no sé si ho podeu veure des d'ahir, però tens fills pequeñosos. Bona nit a tots i a totes. Estic molt bé aquí, de veritat. Bona nit a tots i a totes. En primer lloc vull donar les gràcies al Departament d'Esport per aquest reconeixement. Gràcies, Javier i companyia. Rebre una nominació com aquesta és un orgull. Per a mi, quan vaig començar a córrer amb 17 anys, mai podia imaginar que tants anys després estaria així recordant tot el que he viscut gràcies a la passió tan gran per el motociclisme. He tingut la sort de competir en tota Espanya i part d'Europa. He conegut a grans pilots participant en carreres estrangeres que aconseguien resultats que mai hauria imaginat. Però si alguna cosa ha après durant de tots aquests anys és que ningú arriba lluny a soles. Gràcies al meu company, Ricardo, per tot el que m'ha ensenyat. Per això, aquest reconeixement no és meu a soles. És també de tots aquells amics, mecànics, companys, persones que van ajudar a que les coses no eren tan fàcils. Sobretot vull donar les gràcies a la meva família, als meus pares,
de les meves germanes, els meus fills, sobretot de la meva senyora, de la planta retal, i els meravellosos nens que tinc, que és la part de la meva vida. Estar sempre al meu costat, expressar les alegries, ajudar-me a superar els moments difícils. Sense vosaltres, res d'això hauria sigut possible. Gràcies, fills. Després de molts anys, continuo pujant de moto amb la mateixa il·lusió que quan era jove. No m'és cansada de competir, i això és un regal més gran que m'ha donat l'esport. He sigut 3 vegades campionat territorial, un campionat de Catalunya, ha corregut tot el campionat d'Espanya durant els 4 anys, fins que no vaig deixar. Ja no sé. De nou, moltes gràcies a aquest reconeixement. Visca l'esport i visca el motociclisme. Visca Oliva! Per això, gràcies per estar sempre al nostre costat dels municipis, especialment al Fiscal de Lleó.